Una sessió prèvia al festival per anar obrint boca, una selecció de curtmetratges per anar s'ambientant a la nova temàtica d'enguany, els morts vivents. Els del Cardot van presentar tots els actes que tenien preparats pel cap de setmana de cinema amb un tarambana ple de gom a gom. Amb la previsió de passar unes estones de por, els organitzadors van engrescar a tots els assistents a passar-se per l'Esbarjo Verdi i gaudir de les projeccions, així com també de la resta d'activitats programades. Feta la convocatòria, es va passar una selecció de curtmetratges sobre la temàtica zombi, cedits per Creepshow de Badalona, un dels festivals que també està inclòs en el TAC, Terror arreu de Catalunya. Dead Walkers, The Batu, La terrible maldició, Zombie, el documental i Paris by Night on the Living Dead són els films que van obligar el Tarambana a baixar els llums per crear un ambient més terrorífic, típic del Cardoterror.